Jo vaig veure el Twitter amb el 0-1. Doncs aquí veus el 0-1 favorable al filial de l'Sporting, al minut 10. Tota la, jo crec que tot el potencial ofensiu que es van deixar l'anada a Mareo doncs el van intentar mostrar al llarg de la primera part en el Municipal d'Olot. Aquí veiem també un tir que Xavi Ginard doncs no aconseguia tocar i que s'anava directament al pal. Certament l'Sporting podem dir que la primera part doncs podria haver marxat amb un clar avantatge favorable en el marcador, tot i que la Unió Esportiva Olot també va tenir les seves ocasions. Aquí veiem molt d'ambient al camp, eh? A la segona part veiem a Dembo, que en aquesta jugada podia doncs aconseguir l'empat en el marcador, però precisament es trencava. Entrava Alfredo, que era l'encarregat d'assistir en aquesta centrada a Marc Mas, que des del punt de penal rematava i aconseguia el seu gol número 31 d'aquesta temporada, un gol que val un ascens. Igualant els registres que va tenir un altre golejador com Carlos Martínez, 31 gols en una temporada. Minut 74, patiment, intentaven doncs treure totes les pilotes possibles. Sí, perquè recordem que si marcava l'Sporting, es classificava l'Sporting per el doble valor dels gols, eh? Llavors l'Sporting ho va intentar, certament, però aquí veurem l'expulsió d'un dels jugadors del filial, les acaballes ja. També és veritat que jo entenc que hi hagi una baixada de tensió en el sentit de que l'Sporting, recordem, no està a cau encara en aquesta, en l'intent de pujar a segona B, sinó que encara pot a la repesca. Sí. Però bé, doncs, invasió de camp en el moment en què l'àrbitre xiulava al final del partit. Gairebé 3.000 persones al Municipal d'Olot. Jo també hi era, per tant, 3.001 potser. 3.001, eh? I... Et van regalar una samarreta o alguna cosa? No em van regalar res. 2.903, per ser més exactes. 2.903 persones, de veritat, tant de bo la primera jornada de la propera temporada de segona B hi hagin 2.903 persones també veient el primer partit de l'Unió Esportiva Olot a la segona B. Aquí veiem en Marc Mas, amb tota la colla. Doncs aquí estem, no? Campió de campions. En Roger, que torna a segona B després de molt de temps. Amb el seu equip, el de casa seva, el de l'Olot. L'Olot s'ha convertit en el campió de campions aquesta temporada, crec, punt i final daurat en aquesta campanya 2016-2017 amb Ramon Maria Calderé al capdavant, que ja veurem si continua. I un Abel Soler que es retira a lo grande, es retira com Toti. Per la porta gran, home. Per la porta gran, perdoneu. Sí. I doncs el jugador amb més partits de la història es retira com una llegenda aconseguint un ascens amb el seu equip de tota la vida. En Ramon Maria Calderé va dir que ell volia entrenar a segona B. O sigui que deixava l'Olot si no aconseguia l'ascens, se suposa. Però que ara aconseguia l'ascens. Està la cosa una mica així. Què sap el convocat? Què sap el convocat? El convocat sap que, per paraules de Ramon Maria Calderé, s'ha de reunir amb el club per mirar si pot tenir un projecte ambiciós.